l'Estat i potser deixar Catalunya, Euskadi i Galícia com a úniques autonomies. La idea de Miguel Sebastián i de Caldas és això, deixar-nos a València sense autonomia. És algo paregut a la pèrdua del flux. I si voleu, fem la conferència i després podem debatre el tema de país. Jo havia pensat de parlar un poc de Manolo Matas, encara que crec que no faria falta parlar de la seva trajectòria, però com a modo d'introducció podria dir que Manolo Matas és membre de l'Institut, com ve a dir Jaume Hurtado, és llicenciat en Geografia i Història de la Universitat de València, de Nova València de Nova Penal, i és autor d'interessants llibres, entre ells l'arquitectura civil i religiosa de la ciutat de València, els Maulets, que per això està donant a la conferència, i un llibre sobre el tic i arrastre i els altres deports típics valencians. També ha col·laborat en l'Institut d'Estudis Valencians en el tercer curs d'Història de l'Institut, en la conferència sobre les revolucions valencianes, i ha escrit també per a la revista de Filologia Valenciana en articles sobre els fenicis o el significat de maulets i urquetes. Tot com podeu veure, sempre en la mateixa línia d'investigació en la qüestió de guerra de posició. Tot i ser una broma. La meva idea era fer una exposició teòrica del tema en mitja horeta i després en una altra mitja horeta fer una espècie de tertúlia entre tots per a parlar sobre algun aspecte concret del tema o fer un diàleg de qualsevol altre assumpte. I si no, en una horeta ja se n'anem a sopar. En principi, este tema és un tema un poquet polèmic. Hi ha que dir que en la història dels pobles sempre hi ha dies que es recorden en especial atenció. En el cas de la nació valenciana, aquests dos dies són el 9 d'octubre i el 25 d'abril. Serien els dos dies més importants de la nostra història. El 9 d'octubre seria el naixement polític del Regne de València, després de l'entrar en el cap i casal de Jaume I. A partir d'aquesta data, el 9 d'octubre de 1238, és quan naix políticament el Regne de València, encara que culturalment la seva existència és molt anterior, com ja sabeu. I el 25 d'abril seria la mort del Regne de València, la mort política del Regne de València, encara que continua existint. Per tant, seria com fem les persones que se commemora el naixement i la mort, el mateix faríem en els pobles. En el cas del poble valencià, el naixement seria el 9 d'octubre de 1238 i la mort la podríem establir en el 25 d'abril de 1507. El naixement de València i la mort política de València, perquè com després comentarem, a partir d'aquesta data, del 25 d'abril, ja València deixa de tindre la seva legislació pròpia, que són els furs, com veurem més avant, perdre la seva llibertat. Sobre la necessitat o no de commemorar aquest dia, hi ha que dir que no és una celebració festiva, el 25 d'abril. És un recordatori, és una commemoració, el mateix que fem les persones, commemorem la data de la mort, seria un realisme el mateix sobre aquest dia. També hi ha que tenir en compte que el 3 de març se commemora el Dia de la Llengua i Cultura Valenciana, fet un recordatori de la mort d'Ausiàs Marc, que va faltar un 3 de març. No estem celebrant la mort del nostre insigne poeta, sinó simplement estem fent un recordatori. Hi ha que dir que tot el tema de l'arte de la mansa i de la successió es comença en la mort de Carles II, que és l'últim rei de la Casa d'Àustria. He donat unes fotocòpies i seria un esquema del que anem a parlar. Una fulla que queda en la planta que veurem més avant i l'altra seria un esquema de tota la conferència i després hi ha un artícul que explicarem en el debat del 300 aniversari de la batalla de França, en el 2007. Jo com un resum, la fulla aquesta seria un resum de tot el que anem a veure. Doncs Carles II, mirant l'esquema, va faltar en l'any 1700.
Carles II, últim rei de la Casa d'Àustria, i no tenia descendència, no tenia fills. Per tant, se va obrir un problema successori per a tractar de veure qui tenia que succeir a este monarca. Hi ha que dir que va fer diversos testaments en l'últim període de la seva vida, de la vida de Carles II. Se va rodejar una sèrie de ministres pagats pels francesos i els ministres obligaren a Carles que ficara en el seu testament que el futur rei de la corona d'Espanya, dels territoris espanyols, tenia que ser Felip d'Anjou, que era el net de Lluís XIV de França, de la casa de Borbó, que pujaria al tro en el nom de Felip V. Per tant, en 1700 mor Carles II i puja al tro immediatament Felip V en virtut d'aquest testament. Hi ha que dir que va ser un testament completament manipulat pels ministres de Carles pagats pels francesos. Aquesta designació no va caure en Europa perquè França i els territoris espanyols eren els dos regnes, les dues corones més importants de tota Europa. I una unió dinàstica, una unió borbònica, suponia per al restant de països algo que no podien consentir. Es va firmar una aliança entre Holanda, Portugal, exactament, Holanda, Portugal, i després se va incorporar Anglaterra, que eren les potències del moment junt a la corona espanyola i la corona francesa. Se van unir Anglaterra, Holanda i Portugal i proclamaren l'arxiduc Carles rei dels territoris espanyols. L'arxiduc Carles que era cosí de Carles II. Per tant, sí que tenia una relació molt directa dinàstica en Carles, de fet tenen de la mateixa dinastia, de la dinastia dels Àustria. Tenia més sentit, per tant, que l'arxiduc Carles fos el rei de la corona i no Felip V, que provenia d'una altra dinastia, la dinastia dels Borbons. Proclamen a l'arxiduc Carles rei, en el qual n'hi ha dos reis a partir d'aquest moment. Per una banda, Felip V, i per una altra, l'arxiduc Carles, que puja al tro en el títol de Carles III, perquè l'anterior va ser Carles II, després seria Carles III. En el qual n'hi ha dos reis, Felip V i Carles III. I es comença a partir d'aquest moment la guerra de successió, que va tindre tres vessants, tres àmbits. Va ser una guerra a nivell europeu entre França i l'aliança contrària a França, Anglaterra, Holanda i Portugal, bàsicament. Va ser una guerra a nivell de la península ibèrica entre la corona de Castella i la corona d'Aragó, perquè el monarca francès, el monarca borbònic, va fer la promesa de realitzar una política centralitzadora del rei francès en la qual Castella hi seria guanyant. Per tant, Castella sí que va apoyar, sí que va recolzar al monarca borbònic i la corona d'Aragó, perquè la corona d'Aragó volia, una descentralització territorial. Volia que continuara la descentralització territorial que existia en l'època dels Àustria, en la qual va recolzar a l'arxiduc Carles. Per tant, tenim una guerra a nivell europeu, una guerra a nivell espanyol i també una guerra a nivell valencià, a nivell de Regne de València. En principi, la majoria del poble valencià va recolzar a l'arxiduc Carles perquè suponia una defensa d'aquesta descentralització política. Però hi ha una minoria de població que va recolzar per motius econòmics i va recolzar al monarca francès. Aquesta minoria són els botiflers. Este nom prové de la paraula francesa botifler, que és la flor de lis borbònica, l'anagrama de la casa dels Borbons, la seva simbologia. Dins dels botiflers es trobava solament l'alta noblea terratenient, tan nobles com el clero. Sabeu que el clero tenia els mateixos interessos econòmics que l'alta noblea. Sempre anava de la mà noblea i el clero. En aquesta època podem dir que encara estem en el feudalisme. Encara la societat valenciana era totalment feudal. Però els posseïdors de les terres era el clero i l'alta noblea recolzaven els botiflers
perquè el monarca borbònic Felip V va fer la promesa que els llauradors continuarien tributant dels nobles, mentre que l'arxiduc Carles va prometre que en el cas de que ell requedara en València aboliria este tribut dels llauradors als nobles. Per tant, hi ha un motiu econòmic també en esta divisió dels botiflers i la majoria del poble valencià. Aquesta majoria del poble valencià són els maulets, com sabeu. Maulet és un diminutiu de maula. Maula és una paraula d'origen àrab que significa una persona que està en relació de subordinació respecte d'un altre. Encara que no fa referència als llauradors, també s'hi trobaven els maulets, la xicoteta noblea, sobretot urbana, i també la burguesia. La burguesia incipient que hi havia en aquesta època va recolzar també l'arxiduc Carles. Per tant, solament una minoria eren botiflers, aquesta minoria terratenient. Hauria que dir que els llauradors de les terres de senyoriu, els llauradors de les terres de senyoriu també recolzaren en part a Felip V perquè no volien que se trencara l'statu quo d'aquella època, perquè pensaven que si hi havia alguna espècie de trencament de l'ordre, doncs podia ser negatiu per a ells. Però bueno, la immensa majoria recolzaren a l'arxiduc Carles. Per tant, ja tenim un poc el plantejament de la guerra, és el triple enfoc de la guerra. Abans de començar amb els aconteciments més importants de la guerra de successió en el Regne de València, hi ha que dir que hi ha una sèrie de causes que motivaren esta sublevació valenciana, que ens anem a centrar en la guerra en el nostre territori. Hi ha que dir que el malestar que hi havia en València arrenca ja en l'any 1609, en l'expulsió dels moriscs. Sabeu que en aquesta data, el 1609, que fa 5 anys, tingué lloc l'aniversari d'aquest aconteciment històric, 1609 se produí l'expulsió dels moriscs no solament de València, sinó de tot el territori espanyol, que va supondre un descens demogràfic molt important per al Regne de València. Una tercera part de la nostra població era d'origen musulmà, eren moriscs. Al produir-se aquesta expulsió, València va patir un descens demogràfic molt important, perquè una tercera part de la població, concretament 150.000 habitants. València tenia 450.000 habitants, 150.000 se n'anaven al nord d'Àfrica, després de l'expulsió. Estos llauradors estaven en la zona del camp, els moriscs, bàsicament, el 99%, per no dir més, eren llauradors, estaven en les zones de l'interior, que van ser les zones més afectades per l'expulsió dels moriscs. Això suposa que, d'una banda, hi havia molta immigració a aquestes comarques de fora. Concretament, les comarques de l'interior de València van anar a la gent d'Aragó. A la gent d'Aragó, al sud de València, de la regió valenciana, a l'Orihuela, a la gent de Múrcia, a l'interior de la província de València, la comarca del Serrat, a la gent de Castella, que hi ha que dir que el nostre territori va ser el més afectat per l'expulsió. Altres zones també van ser afectades, però sobretot va ser València, és on més població d'origen musulmà hi havia. Aquesta migració de gent de fora del nostre territori va supondre una castellanització d'aquests territoris. Hi ha que dir que, per exemple, l'Alt Palància, fins al 1609, la comarca era de parla valenciana, i se parlava valencià. En pobles com Sèrica, com Segorbe, se parlava valencià en aquestes zones perquè els moriscs eren de parla de llengua valenciana, no eren de llengua musulmana com apunta sempre el catalanisme. I sobretot eren de llengua valenciana, el seu idioma vehicular. Ara anant-se a la gent d'esta zona, que al Palància estem parlant, a la gent d'Aragó imposaren el castellà en aquesta comarca. El mateix en la zona de la Vega Baixa, la zona d'Orihuela, de tota aquesta zona,
que ara parlen com si fos Múrcia, és perquè anatgen de Múrcia en 1609. Però clar, la teoria de que les zones castellà-parlants n'hi ha que, tota la vida els castellà-parlants, això no és de veres, solament la comarca de Tierrequena, s'imparteix de llengua original castellana, no sabeu, va ser en el segle XIX quan s'incorporà aquesta zona al Regne de València, després de la divisió provincial. Però comarques com l'Alto València, per exemple, zones de los serranos, per exemple, de València, venen de llengua valenciana. A banda d'aquesta qüestió demogràfica i cultural, una altra conseqüència per al Regne de València va ser que el camp valencià s'ha fonat. Perquè, com us he dit, aquesta població morisca era un llauraors, i el nostre camp es queda sense mà d'obra i això va produir una crisi agrícola i una econòmica molt forta. Després de l'expulsió dels moriscs, en primer lloc va ser regnat de Felip III, puja al tron Felip IV, el fill del tercer, i hi ha que dir que també en aquesta època hi ha un descontent del poble valencià. Per exemple, el monarca, Felip IV, va cedir el seu poder al duc d'Olivares, que va fer una política totalment contrària al poble valencià. Convocar corts en Montsó, que això estava a corts valencianes, fora del territori valencià, que això estava prohibit, perquè, segons els furs, els corts s'han de prohibir sempre en València, territori valencià. I va pronunciar una frase, Felip IV, que és coneguda: con Valencia haré lo que querré, con Aragón lo que podré y con los catalanes lo que ellos querrán. Y en esta frase se demuestra el respecto que ha tenido tradicionalmente la monarquía española en los valencians. Sempre s'ha respetat més a catalans, inclús aragonesos, que als valencians. Con Valencia haré lo que querré, con Aragón lo que podré y con los catalanes lo que ellos querrán, que es una frase literal, textual de Felip IV. Però fixeu-vos que ja en els últims reis de la Casa d'Euskal ja hi ha un descontent del poble valencià cap a ells. Mor Felip IV i puja al tron Carles II, del qual hem parlat adés, i en darrere de Carles II n'hi hagué un intent d'una sublevació valenciana, que va ser la segona Germania. La segona Germania va ser una llaquerí, o sigui, una revolta dels llauraors, no va ser una revolta urbana com la primera Germania. Aquesta segona Germania va ser una revolta del camp, degut al descontent que encara existia des de l'expulsió dels moriscs per aquesta crisi econòmica tan forta. Evidentment, la revolució de la segona Germania va acabar guanyant el monarca, Carles II. Faltaven 3.000 homes, 3.000 valencians, 3.000 llavors valencians van enfrontar en aquesta lluita. La primera Germania va tenir una importància vital en la història d'Europa que no s'hi ha donat importància, no estem parlant d'esta segona Germania, sinó de la primera. La primera que en el segle XVI, al principi del segle XVI, tenien Carles I. Però va ser, com us he dit anterioritat, una revolució, una revolta urbana, una revolució de la burguesia valenciana, dels gremis, de la gent que dedicava i treballava en les ciutats. Va ser una revolta que se va anticipar en més de 2 segles a la Revolució Francesa, que també va ser una revolució burguesa, a diferència de les revolucions, de les revoltes campesines, dels llauraors, que són les normals en aquesta època, que no eren la base de la població, el 90% de la població se dedicava a l'agricultura. Aquesta primera Germania s'havia triomfat, s'havia avançat en més de 2 segles a la Revolució Francesa. Volem parlar un poc de les causes remotes de la Guerra de Successió en el Regne de València. Parlant de les causes pròximes, en principi estan els motius econòmics, les causes econòmiques, i n'hi ha que dir que les causes econòmiques estan presents sempre en qualsevol enfrontament polític o social. L'alta noblesa valenciana estava relacionada amb la noblesa castellana d'Andalusa, era sobretot terratinent i no volia que els seus drets senyorials, entre els quals es trobava el pagament de tributs dels llauraors, foren suprimits. Recolzaren a Felip V
pues se'ls assegurava la continuïtat d'aquests drets, el contrari que pretenien els llauraors valencians encapçalats pels maulets. L'alt clero, posseïdors dels mateixos interessos econòmics que l'alta noblea, també eren propietaris de terres i s'enquadraren igualment dins dels nomenats botiflers. També hi ha que dir que Felip V va prohibir que es comercialitzaren els països aliats contraris a França, Àustria, Anglaterra, Holanda i també Alemanya. En les únics en les que se podia comercialitzar eren els francesos. Este monopoli suponia grans aspectes negatius. Molts productes agrícoles, típicament mediterranis, es quedaven sense sida, doncs França, també país referent al Mediterrani, era productor. Però França va obligar que no eren València, sinó que tot el camp peninsular no comercialitzara en Anglaterra, en Portugal, tots aquests productes valencians mediterranis eren sense sida, però els francesos no volien, i els productes de l'enqual tenen també productor d'ells. Este monopoli suponia una pujada en el preu de les mercaderies que duria en si una gran dificultat en obtindre productes de primera necessitat. A més, tot el regne es prenà de comerciants francesos a partir de la punxa al tro de Felip V, lo que provocava una competència dura i desleal, pues tenien uns privilegis superiors als valencians, però hi havia també una causa econòmica. I després estan les causes nacionals que anomena jo. Les causes nacionals motivaven aquesta sublevació dels valencians contra Felip V. I la causa principal que motivava la sublevació maulet i el recolzament de la majoria de valencians a l'Arxiduc Carles fa la defensa dels furs de les llibertats nacionals del Regne de València. El poble valencià, que volia majoritàriament ser lliure, com veren els seus antepassats, sabia que la monarquia borbònica era un perill per als furs, els quals garantissaven unes lleis i institucions pròpies per a regir-se a si mateix. Per aquest motiu, durant els primers anys de regnat de Felip V, estigué regnat uns anys. Abans d'esclatar la guerra de successió, el poble valencià estava en desacord en una continuïtat monàrquica borbònica. Per tant, quan l'Arxiduc comença a fer valdre els seus drets dinàstics, els valencians majoritàriament decidiren prendre partit en favor seu. L'Arxiduc, que pertanyia a la dinastia dels Àustria, provenia d'una tradició monàrquica que respectava les tradicions, la llengua, les lleis i institucions pròpies de cada regne d'Espanya. De fet, l'Arxiduc, quan vingué a València, en 1706, jurà els furs, cosa que no va fer Felip V. La monarquia dels Àustria no és que fos una meravella, com hem vist en els últims reis, però per almenys sí que tolerava l'existència dels furs, mentre que Felip V sí que se li va veure des del principi que el que volia era fer una centralització política molt evident en favor de Castella. Però una vegada vist les causes, anem a començar en els principals aconteciments de la guerra de successió. Que seria la segona part de la conferència borbònica de la següent. Bueno, us he comentat que en 1700 és quan mor Carles II i puja immediatament Felip V i el 17 testament fraudulent. I la guerra en si es comença en 1705. Durant 5 anys estigueren reorganitzant-se els països contraris a França i la guerra es comença 5 anys més tard a punxar el tro de Felip V. Concretament, el 13 de juliol d'aquest any, de 1705, es reunia a Lisboa la flota aliada que havia d'iniciar la sublevació ostracista en la península, que va partir 15 dies després. El 2 d'agost que s'embarcaren en l'Altea deixant alguns efectes militars en aquesta localitat. La ciutat fou conquistada sense haver ni tan sols combat. Junt a aquestes tropes que desembarcaren en Altea es trobaven els valencians Joan Batista Basset i Francesc García d'Àvila, que eren els dos líders dels maulets, que tenien les funcions de propaganda de la causa ostracista, de posar-se en contacte amb els maulets de la zona i dirigir la sublevació. Després d'Altea, el següent objectiu militar era Dénia. García d'Àvila i Basset atacaren la ciutat en el seu exèrcit de llauraors, mentre la flota atacava des de la mar. La ciutat hagué de rendir-se i l'Arxiduc fou proclamat rei en Dénia, baix el nom de Carles III. Pronte, la sublevació anà estenent-se per la comarca i tota la zona estigué controlada pels maulets.
L'objectiu de Basset era conduir les seues tropes cap a la capital del regne i d'aquesta manera tenir controlat tot el territori valencià. Per una altra banda, en octubre naixia un altre foc maulet en Vinaròs, que feia que la ciutat quedara amenaçada des d'aquest moment pel nord i pel sud. Basset conquista Oliva, Gandia, Alcira i Cullera, i el seu almanç cap a la capital està imparable. El 16 de desembre, Basset aplega València i la ciutat acull en els braços oberts els seus llibertaus, proclamant-se en Xoia a favor de Carles III de València. El Consell Borbònic de la ciutat capitula sense oferir resistència. Les capitulacions són generoses i s'acordava que les tropes de Basset no entrarien en la ciutat per evitar el saqueig. A més, es concedia un any per als que desitjaren abandonar el regne, així no ho fem. Per tant, la conquista, diguem, del territori valencià va ser molt fàcil perquè el poble va recolzar aquest govern maulet. A partir d'ara es comença el govern maulet en València, després de l'entrada de Basset i el seu exèrcit de llauraors en el camí casal. El control maulet del poder passà per dues fases molt diferenciades. En la primera va ser Basset, junt als seus col·laboradors, el que s'encarregava de la direcció i la defensa de la ciutat. I en la segona va ser la noblea, encapçalada pel nou virrei, el marquès de Cardona, la que tingué en les seues mans el control de la situació. Com vaig lògic deduir, durant la primera etapa, les classes més populars foren les que tingueren una major influència en les decisions, mentre que en la segona, la noblea va ser la que marcava les directrius a seguir. Fixeu-vos que dins dels maulers també hi havia dos bandos, hi havia una divisió interna també dins dels maulers. Estaven els llauraors, entre els quals es trobava Basset no era llaurador, però sí que recolzava la seva lluita entre els llauraors, que apostaven a banda de la defensa dels furs per l'abolició dels tributs, i d'altra banda estava la burguesia, la xicoteta noblea, que també recolzaven a l'arxiduc Carles, però tenien uns altres interessos de classe. En un primer moment, qui va manar en el control del Regne de València, de la ciutat de Regne de València, va ser Basset i els seus col·laboradors, però això va provocar el casell d'aquest sector dels maulers, de la xicoteta noblea i de la burguesia, que provocaren el diàleg del poder a Basset, que substituirem per nou virrei, el marquès de Cardona, que va ser qui va tindre el control de la situació a partir d'ara. Mentre en la capital del regne, ambos bandos se disputaven el control del poder, a l'hivern del territori valencià se succeïren les batalles entre els borbònics i els austracistes. I així, d'aquest modo, arribem al 25 d'abril de 1707. Hi ha moltes batalletes que no hi van entrar. Però hi ha que dir que pràcticament tot el territori, al poc de temps, sí que va recolzar a l'arxiduc Carles. Va ser el territori maulet, pràcticament tot el territori valencià. I aplega la batalla d'Almansa, el 25 d'abril. Almansa suponia un enclau estratègic, pues esta ciutat està situada en la entrada geogràfica a València des de Castella. I va ser el lloc triat pels dos exèrcits per a combatre. D'una banda estava l'exèrcit de Carles III, de l'arxiduc Carles, que estava compost per 15.000 homes, dels quals 5.000 eren anglesos, baix les ordres de Galway, 8.000 portuguesos, dirigits per les mines, i n'hi havia també 1.400 holandesos. D'ells la majoria eren infants en un poble la cavalleria. Junt a aquestes tropes hi havia aragonesos i maulets valencians. Dins de les tropes regulars dels aliats hi havia maulets i també hi havia gent aragonesa. Hi ha que dir que ni tan sols un català se trobava en l'exèrcit de l'arxiduc, el que és que el territori català també en teoria, a l'estat dins de la corona d'Aragó, recolzava a l'arxiduc Carles. Ni tan sols un català hi havia en la batalla d'Almansa. La bandera aragonesa i la senyera valenciana, junta pels maulers, es trobaven entre els estandards que portaven els austracistes. Per una altra banda, les tropes del duc de Berwick, general en cap borbònic,
eren més numeroses i estaven formades per 25.000 homes composts per castellans i francesos. D'ells, 8.000 eren de cavalleria i 17.000 infants. L'artilleria també era superior a la de l'exèrcit contrari. El resultat de la batalla va ser una serratut per a l'exèrcit borbònic. Les forces estaven desequilibrades. I moriren al voltant de 5.000 soldats de Carles III i 4.000 homes del bando austracista. 10.000 homes de l'arxiduc foren fets presoners. Galway i les mines tenien ferits. Molt s'ha parlat de les causes que propiciaren la derrota de les tropes de l'arxiduc. Sense cap de dubte, el motiu va ser la falta de coordinació i celeritat dels dos generals aliats que en tot moment estigueren impacients en oferir el combat. Per altra banda, la cavalleria franco-castellana era molt superior. Un tal Pedro Ronquillo, brigadier de l'exèrcit borbònic i el comte de Pinto, informaren en Madrid del resultat de la batalla. Este últim entregà al rei Borbó les banderes dels derrotats, entre les quals se trobava la senyera valenciana, desposseïda els maules que lluitaren en el front defendent les llibertats del poble valencià. La batalla d'Almansa no suponia el final de la guerra, però dotava de gran moral a les tropes borbòniques i de gran desànim a les tropes austracistes. Se pot dir que a partir de la desfeta d'Almansa la guerra ja estava decidida en favor del bando felipista. Després d'Almansa, les tropes borbòniques se dividien en dos grups. Un grup tenia com a objectiu vint de la ciutat de València i un altre grup anar a Sàtiva per fer una pinça de les tropes que quedaven en el regne de València, les tropes austracistes. La idea era que entrant en Sàtiva i entrant en Sàtiva i ocupant València per tenir controlat tot el regne. La llei valenciana és del bando borbònic també? El bando borbònic estaven solament els botiflers. El bando borbònic estaven botiflers, no havien més. Van ser imposentats... No, en el front de batalla no estaven, perquè els botiflers en l'alta noblea, bàsicament, això no estaven. El bando borbònic estaven solament francesos i castellans. Les tropes castellans i tropes franceses. No havia... València no havia en el bando. I per tant, entraren en Sàtiva i en València. El més important va ser el fet de Sàtiva. El general francès encarregat de la conquista de Sàtiva va ser Dasfeld i comptà amb 12.000 homes per a dur a terme la tarea tasca d'invadir la ciutat sàtivenca. La ciutat tan sols posseïa una guarnició de 800 anglesos, però això sí, molts maulets estaven disposats a donar-se la vida per a defendre la ciutat. Dasfeld acceptà la capitulació per un crit unànime. Abans preferim morir que caure baix el poder de Felip V. El combat durà 2 dies. Quan acabà, la ciutat es trobava totalment destrossada. Havia sigut totalment saquejada i no quedaven més que ruïnes. A més, els borbònics van cometre numerosos excessos. Un d'ells va ser profanar el temple de Sant Agustí, saquejant-lo i passant a gabinet als veïns que allí s'estajaven. Felip V, no conformant-se en la victòria, realitzà una duríssima repressió contra la població. Les medides que ordenà el monarca foren expulsar a tots els veïns que quedaven en vida, prohibint-los el regrés i incendiar la ciutat, que estigué ardent durant una setmana. Uns mesos més tard, el 21 de novembre, hi hagué un ordre real de reconstrucció de la ciutat, però canviant-la de nou. A partir d'ara passaria a anomenar-se Sant Felipe, en record del nom del monarca francès. Els antics veïns hi podien tornar i així establir el rei una colònia composta per invàlids. Els botiflers, a partir d'aquest moment, nomenaren en cruel sorna als habitants d'esta zona com els sobarrals, en record de l'incendi que destrossava per complet Sàtiva. Lo de sobarrals ve de l'incendi de la ciutat. Després de comentar els aconteciments més importants de la Guerra de Successió del Regne de València, anem a veure ja les conseqüències. València és invadida de nou per Felip V
que els pocs mesos de la batalla d'Almansa, concretament el 29 de juny, els 3 mesos de la batalla d'Almansa, del 25 d'abril, se va proclamar el decret de Nova Planta, el decret de Nova Planta que va sofret la fotocòpia. És el 29 de juliol, el 29 de juliol, el 25 de juliol és quan arriba la notícia del decret a València. El decret és del 29 de juny, encara que el 25 de juliol és quan se fa públic en València el nomenat decret de Nova Planta. La seva redacció va ser el 29 de juny, poc després de la batalla d'Almansa, en la qual València va quedar invadida per les tropes castellanes. Fixeu-vos, així us he fet la fotocòpia del decret, que encara està per derogar, que no sé, ningú monarca no s'ha derogat, aquest decret està vigent. Encara que en la Constitució espanyola, en certa manera, se ha derogat, pero no fue expresa. Considerando haber perdido los reinos de Aragón y Valencia y todos sus habitadores por la rebelión que cometieron, faltando enteramente al juramento de fidelidad que hicieron como su legítimo rey y señor, todos los fueros, privilegios, exenciones y libertades se gozaban y con tan liberal mano se les haya concedido. Sabemos que este decreto afecta a Aragón y Valencia, no a Cataluña. El primer rey de Cataluña no existía como entidad territorial. Y segundo, porque también la guerra continúa en Cataluña uns anys més tard. Però la guerra acaba, com veurem un poc després, la guerra va acabar en Europa, la guerra de successió, per un motiu estrany, i és perquè el pretenent a la corona d'Àustria, que era el germà dels duc Carles, va faltar, va morir, en el qual els 3 dinàstics de l'imperi austríac passaren a arxivar-les. Perquè sabeu que a pesar que en la península la guerra la estaven guanyant els borbònics, la guanyaven els filipistes, en València i Aragó va ser invadida per les tropes de Felip V. En Europa la guerra la estaven guanyant els austracistes. I llavors va ser una guerra a nivell europeu, realment. València i el territori veneçolà va ser camp de batalla, però també hi havia batalles en Europa. En Europa estaven guanyant la guerra els austracistes, encara que en València la guanyaven els borbònics. Va faltar el germà de l'Arxiduc Carles, però els 3 dinàstics d'Àustria passaven a mans de l'Arxiduc. Ara va provocar recels, aquest fet va provocar recels per Holanda, per Portugal i sobretot per Anglaterra, perquè aquesta hegemonia francesa ara podria canviar de mans i hi havia una hegemonia austríaca, perquè tindrien, el Carles tindria tota la corona espanyola i també la corona d'Àustria. I llavors també la balança se desequilibraria. I hi havia un pacte que va ser que els anglesos deixarien a Felip V com a rei de la corona espanyola a canvi d'una sèrie de contraprestacions. 2 d'ells van ser que se quedaren Menorca i Gibraltar. El fet que Gibraltar sigui d'Anglaterra ve d'aquest pacte entre els diversos països d'Europa. Però la guerra va acabar per un pacte. Us ho he dit perquè este decret de Nova Planta que va afectar a Aragó i a València no va afectar a Catalunya. Catalunya no tingui un decret d'imposició com ho tinguin els valencians. De fet, moltes lleis, moltes normes dels catalans continuaren vigents després del decret d'estar en guerra, inclús el dret civil. I per què? Perquè hi ha un pacte, una negociació a nivell europeu, també a nivell peninsular entre catalans i Felip V. Que no guanyaren, a pesar del que diguen els nacionalisme català, no hi havia una derrota dels catalans, com si també dels valencians. Hi havia una eixida honrosa, una sèrie de pactaren, diguem, el fet que Felip V quedara com a rei de la corona. Però no anem a llegir més el decret. Bàsicament, el decret aboleix els grups de València que estigueren vigents des de poc després de l'entrada de Jaume I,
des de 1939 fins a aquesta data, són pràcticament mig mil·lenni que València va tindre una llei pròpia sobre els furs. Era una legislació per damunt de la qual no hi havia una altra. No és com ara l'Estatut d'Autonomia està subordinat a la Constitució espanyola. Els furs de València no estaven subordinats a ninguna altra llei superior. Era la legislació màxima que tenien els valencians. Durant mig mil·lenni és molt de temps. Això queda abolit en 1707. Bàsicament el decret ve abolir totes les lleis valencianes i també les institucions d'autogovern. Bàsicament les Corts Valencianes i la Generalitat. I van ser substituïdes per les institucions castellanes que anem a llegir. Per exemple, en València sempre hi havia un virrei, que era el representant del rei en el nostre regne. La figura del virrei desapareix i ara és substituïda per capità general. O sigui que la representació real no va caure en mans del virrei, sinó d'un militar, d'un general, que rep el nom de capità general. Això va ser un canvi institucional. Tenim per una banda el que vols dir, el capità general, en lloc del virreinat. Després n'hi hagué unes altres institucions que van canviant. S'estableix, per exemple, la Cancilleria, que s'ocupa del govern administratiu i del regne, una institució, per no fer-lo menjar, seria, per exemple, la Intendència, i la seva funció era ocupar-se de l'administració de rendes reals de València. Una altra institució borbònica seria el tema dels corregiments. València va ser dividida en 9 corregiments, en 9 províncies, al fons del qual hi havia un corregidor. Concretament, els corregiments que s'establien en València van ser València, Alacant, Oriola, Sant Felipe, que és l'antiga Xàtiva, Peníscola, Sisona, Alzira, Morella, Alcoi i Castelló. El territori de València va ser dividit en 9 trossets, que ha sigut sempre la intenció de l'espanyolisme, del centralisme, dividir el territori valencià. Després va ser dividir el territori valencià entre les províncies, però sempre hem pogut fragmentar el nostre territori. Els corregidors eren militars també, perquè se va militaritzar tot el tema de les institucions valencianes. Va ser València un territori ocupat des d'esta data, des del 1707 fins a pràcticament el segle XIX, fins a les Corts de Cádiz. I llavors que Espanya, quan naix políticament Espanya, se vol dir que Espanya naix en 1812, a nivell polític. Espanya no té una existència política de molts segles, té 2 segles solament, una unió política. Perquè això és que, ho hem vist, cada territori tenia els seus òrgans d'autogovern, tenia la seva legislació, hi havia una unió dinàstica dels diversos territoris peninsulars, però no hi havia una unió política, com tenim una unió política avui en dia, que són uns territoris i les mateixes institucions i les mateixes lleis. L'únic que compartia València i Castellà, per exemple, fins a la derogació de la Nova Planta, la planta va ser el monarca. València compartia monarca en diversos territoris, però no compartia ni lleis ni compartia institucions. L'únic era la institució de la monarquia. Com Canadà, Nova Zelanda, Austràlia... Sí, com la Commonwealth dels anglesos. Seria algo paregut, que no havia una unió territorial. De 1607, que se produeix el decret de la planta, fins als Corts de Cádiz, València servits per les lleis de Castella. No tenia lleis a València, va ser tindre les lleis de Castella i durant aquest segle són les lleis castellanes les que fixen el territori valencià. I a les Corts de Cádiz ja s'aprova una Constitució espanyola en la qual ja se comença a parlar d'Espanya com a nació, ja se comença a parlar d'Espanya com una entitat unida que té unes lleis comuns per tots els territoris, unes institucions comunes, però se pot dir que Espanya naix en 1812 en les Corts de Cádiz. Bàsicament, ja hem parlat de les conseqüències també, elevació dels furs, institució de les lleis castellanes, per exemple, el dret civil valencià, que és important, desapareix
i és substituït el dret civil castellà, la Generalitat desapareix, les valencianes, i així s'estableixen les institucions castellanes. En el qual jo crec que com a medida de catarsis podem, ja que no està derogat el decret de nova planta, podem ara trencar nosaltres el decret de nova planta. No a trencar el decret de nova planta perquè els valencians no estem d'acord en este Después hay internet. Ahora. Hi ha una substitució, però que jo puc llegir, una substitució un poc de lo que és l'élite a nivell política dels valencians, perquè els valencians, gran part de la mobilitat que comentat ja podria apoyar la Maudets, i per tant després, jo segons el que t'entès, van ser justiciats molts, van ser executats i alguns deportats, i jo és que sempre tinc una percòrdia d'aquest reconegut, que València s'ha creat un poc com a orfra, és a dir, que hi ha passat una època pròpia i que de fet és possible que polítics i gent al mando des de Castella que òbviament passaven completament de lo que era lo que València, claro, se portava un camino que no se me arraigo. Pausos en la tradición. Claro, ahí no se cambian de chaqueta, porque claro, se cambian mucho de chaqueta. Porque eso no solamente en época actual, eso pasa es que no se cambian al mundo, digamos, motifler, pues van a ser ajusticiats. De fet, va dir els moriscos també, és que no se convertirà en cristianisme, també serà a Àfrica. Si passa a ser que se canvia chaqueta, va a fer mal. Però clar, van ser assassinados, assassinarían una barbaritat, no n'hi ha xifres, però una quantitat molt important de maures, tant de llauradors com de la burguesia com de la gent de la noblea urbana, bàsicament, que va recolzar a desenvolupar-les. De fet, va dir una frase que no hay árboles suficientes para ahorcar a todos los traidores. Es una frase de Philip King. I mos importaren centres de fora? Ocupar les institucions, sí, de les institucions castellanes que s'implantaven a ser intendencia, la cancelleria, el acuerdo, si quieren en castellans és que manaven així. Sobretot les primeres generacions, després ja no, però al principi sí que eren gent de Castilla directament, gent de castellà. A mi m'agrada perquè parla dels que paguen els tributs i els que cobren els tributs. Entonces, hi ha dos tipus de persones sempre. Els que viuen de lo que treballen i els que viuen de lo que treballen els demés. Entonces, pues, hi ha una guerra d'interessos entre els que vivien de lo que tu pagaves i els altres. Entonces, hi ha una crisi econòmica que derivava en una crisi política i una crisi... Normalment les crisis van relacionades. I ara, aquest nacionalisme, Carlos II era representant, no? Sí. Va quedar sense per això. Rajoy té que jo faig entrar a l'Israel. Això té que fer un anàlisi. No, perquè hi ha d'haver una crisi econòmica i ara, en lloc de buscar la solució, està buscant el culpable. Pues ahora el culpable es les autonomies. O sea, el culpable no es la gestión al fet estos de las autonomías. El problema es el instrumento, no el que gestiona. Entonces están buscando el culpable de las autonomías para tornar a abolir los fueros que tenían, para tornar a abolir el estatut y deixar soles Castella, que serà Espanya, Catalunya, Euskadi i Galícia perquè no. No, perquè farem ells el que ells vulguin. Entonces, que consideren igual. Es van a deixar Catalunya, Euskadi i Galícia i els altres ens van a centralitzar i per aquí sigui la solució. Això sigui la solució. I damunt hi ha gent així que pensa que és la solució. Que se'n vaig a l'administració local, se'n vaig a Madrid, com si el de Madrid se centrara en l'assassina. Yo estaba parlant antes en una persona de la sala del puerto y Rita no pot fer res en la sala del puerto perquè és de punto de estado que està en Madrid. Pero es que en fin, bueno, pues me voy a preguntar
Catalunya quan neix com a entitat política també? Com a entitat política neix Com a Espanya o com... Perquè sempre diuen Catalunya, però realment és comtat de Barcelona. Com a entitat política neix en la Segona República. La Segona República. Doncs neix Catalunya com a entitat política, o sigui, com a territori que té unes lleis. Si tenim entitat política en un territori que es regeix per unes lleis pròpies, és en la Segona República. Fins a la Segona República Catalunya mai ha tingut unes lleis. Per tot el territori és Catalunya. És que ells, els catalans, han parlat de, clar, no pots... Catalunya està fragmentat sempre en diversos comtats catalans. Sobretot el comtat de Barcelona és el més important, per això el rei de València, el rei de l'Auta, tenia títol de comte de Barcelona, no tenia títol ni de rei de Catalunya ni de principi de Catalunya. El comte de Barcelona, que era el comtat més important de la zona catalana. Es que yo para defender la lengua valenciana me vas a depender de una página valencianista, un poco de historia, quería, bueno, concretamente, cómo se puede nominar una lengua en el nombre de un territorio que no existía. ¿Vale? Y vas a decir que política, geográfica y judicialmente Cataluña va a nacer en l'any... Jo això és el que vaig dir, ¿vale? Jo no soc historiador, no ho sé ni deixaré de saber-ho. En l'any 1521, ojo, 1521, jo ja me vaig quedar un poc estanyat, quan Carles I va nomenar virrei de Catalunya a l'arzobispo Pedro Folch, o alguna de Tarragona. I ahí és quan diuen que es començar territorialment, jurídicament i el territori de Catalunya. Clar, jo no ho sé, però jo me vaig memoritzar aquesta data per a poder, com te diria jo, ahí ja havia passat el segle d'or valencià. Però clar, jo al dir-t'ho ara que va ser en la Segona República, quan ja aparegui, entonces això m'ha xocat. ¿Realment és en la Segona República o és en el segle XVI? Comunitat política en la Segona República. I territorialment seria ja quan agarraren a Lleida d'Aragó. Realment que això és... Hi ha moltes teories al respecte. Lo que és, ahir, per exemple, quan es comença la Renaixença catalana, no parlen de català com la seva llengua, parlen de llemosí, per exemple. O sigui, tot és interpretable, digamos. El que està clar és el que diferencia la llengua i el dialecte és la política. La política és el que marca el que és una llengua de lo que és un dialecte. I el català interessa en un moment donat que es considerarà una llengua y ya está. Como que a través de la historia todo el que a través de la historia todo el que explicaba en contra, pero que está acusado que ganaba el saber. O sea que así animal solamente un papel igual entre uns y altres. El que és del valencià, es parla del valencià. Sí, del valencià. Com el valencià han tingut una personalitat molt clara des de xoc, sobretot des de anteriorment també. El valencià és anterior, hi ha traços culturals anteriors, però del Jaume I fins a la derogació dels furs, sense que de la planta, durant aquest mig mil·lenni el valencià que tingut una personalitat evident, cultural, lingüística, política, jurídica, o sigui, una entitat clara. Nosaltres sabem, més o menys tenim referència, tenim els moros, passant per el cristianisme, d'això, però és que ells no se saben la part. No, és tot una història més, no tan clara com València, sinó una història molt estranya. Cada que dits alguna de Catalunya sempre no ho crec. De partida no me crec res. No, exacte, tot està manipulat. És que no me crec res. És com lo de la corona d'Aragó, per exemple. La corona d'Aragó era una confederació que està als independents i després es trobava al regne de València. La corona d'Aragó ara se diu llibres de text, per exemple, les meves filles, llibres de text del País Corona catalana aragonesa. I així no governa el nacionalisme català, si governa el PP, que suponc que és espanyolista i valencianista, de veritat. Però perquè està fent-li el xoc del nacionalisme català, està fent-li el xoc del nacionalisme. Lo de la corona catalana aragonesa, evidentment és una mentira, és corona d'Aragó. Corona d'Aragó és el nom oficial del territori, d'aquesta confederació que aglutinava diversos territoris peninsulars. Però
de tindre un nom diferent a Corona d'Aragó, el més lògic seria Corona Valenciana Aragonesa, que és el que he explicat en esta Valenciana. Mallorca també entraria, no? El Regne de Mallorca. També entraria, però el territori, o sigui, València, per exemple, al segle XV era el més important del territori quan se consolida la Corona d'Aragó. El que vivia, sí, el que vivia a València, el que vivia a Aragó, ja El període més important de la Corona d'Aragó va ser el segle XV, el període més important de l'existència de la Corona d'Aragó, o sigui, el naixement de la Corona fins a la Guerra de Successió va ser el segle XV. Doncs va expandir tota l'Aragó pel Mediterrani, per Nàpols, per exemple, tot el regne de Nàpols, de Sicília, diversos territoris, també Atenes, la Corona d'Aragó va fer inclús Atenes i Minipàtria. Però una cosa, per si ho has vist en documentació antiga, en l'època de la Corona d'Aragó, que està vigent la Corona d'Aragó, quan fa referència a la fórmula del rei, sempre no, a rei d'Aragó, de València, de Mallorca, Comínides, Barcelona, o sigui, comte de Barcelona, els comtats que en aquella època estaven en el que avui és Catalunya, però el que avui és Catalunya no en aquella època, o sigui, el comtat de Besalú, de Girona i tal, no fa gaire referència a cap comtat que no siga Barcelona. En tota la documentació que he vist, te pregunten si has vist fer referència a un comtat que no fora de Barcelona en la fórmula real quan feia referència als territoris que conformaven la Corona d'Aragó. A banda de Barcelona. Absolutament és Barcelona. Ningú comtat. Els altres comtats serien com independents de tot. Però on estaven? Fora de la Corona d'Aragó. Teníem un vínculo econòmic en la Corona d'Aragó, però a nivell polític eren com ara passa en el Golfo Pèrsic, tenien Emiratos Árabes Unidos, Qatar, no sé què, però això funcionava paregut. O sigui, eren diversos territoris que hi havia un noble català i diguem que era independent a nivell polític, era independent del comtat de Barcelona. No dependiendo del rey de Francia. Bueno, això va ser abans del antigament. Hasta el tractat de Corbeil. Hasta el tractat de Corbeil, els territoris eren de França, de França, era el tractat de Corbeil. Exactament. I a la marca Espanya, els territoris sí que tenien vínculs en el rei de França. I a partir del tractat, igual que Aragó tenia territoris, com per exemple el senyor de Montpellier, no més que Montpellier, Aragó tenia vínculs en territoris del sud de França. Però el tractat de Corbeil, que va ser posterior, com sabeu, va ser posterior a l'entrada de València, a l'entrada de Montpellier en València, diguem que va marcar els Pirineus com a límit de la Corona d'Aragó i de França. Però sí que hi havia els comtals que eren de França, que era pràcticament el territori actual de Catalunya. Quan entra Jaume I en València, en 1238, el que avui en dia és Catalunya no era de la Corona d'Aragó, era de França. Pertanyia a la monarquia, era vinculós a la monarquia francesa. No era, per ser una empresa aragonesa de la Corona d'Aragó, però dins d'aquesta Corona d'Aragó no estava el territori català actual. El tractat de Corbeil, decennis posteriors a l'entrada de València de Jaume I. He estat en Nàpols, que allò, si no fora per un desastre de gestió política que hi ha, és preciós. Però he estat en la catedral i hi havia un estuc que fica Regne d'Aragó. La mateixa portal del castell, no? Perdó, del castell. Fica Regne d'Aragó. I aquesta expansió de la Corona d'Aragó se va produir en el segle XV i se va produir gràcies a València. Llavors que València era el territori de la Corona d'Aragó més important del segle XV. La ciutat més poblada era la ciutat de València, de tota la península ibèrica i de les més poblades d'Europa. A nivell econòmic, el motor de la Corona d'Aragó era València. A nivell cultural, a nivell lingüístic. Per tant, aquesta expansió de la Corona d'Aragó es deu gràcies al poderío de València, del regne de València. Per tant, si n'hi ha que utilitzar un sinònim de Corona d'Aragó, deu ser Corona Valenciana Aragonesa, no catalana aragonesa, que s'utilitza en els llibres de text de les escoles valencianes. Es que desde Francia se nos prohibió la exportación de los productos. ¿Estás hablando antes de 1707 o después? Des de 1700 fins que es comença la guerra, en 1700 puja el tro Felip V. Para llegar al poder allí... Hi hagueren 5 anys, fins que es comença la guerra de successió, 5 anys que podia governar
Felip V com a rei sense problemes en principi. I durant aquests 5 anys és quan va fer aquesta prohibició de que es comercialitzara en els països contraris a França d'Europa. Per què Alzada no ha volgut que s'ha derogat això? En principi això no s'ha derogat. O sea, el decret de s'ha dit, o sea, la llei oficial no s'ha derogat. Continuen manant els Borbons. Clar, continuen els Borbons. En teoria, pues, en les constitucions que ha tingut Espanya, pues, ha quedat les lleis superiors, pues, ha quedat derogat això, però no a ningú s'ha fet un acte de derogació d'este Se continuen castigats. El camp de Fàbrica està... El seu cap sí que està... Ara, qüestió. Pobre Ferran. Abans de 1714, va haver una invasió, un setge austracista a la ciutat de Barcelona. Abans. Jo crec que no. Jo crec que l'important va ser en principi, quan entren en Almansa va ser el 25 de 1707. També entraren, en aquests anys, entraren en Aragó. En Catalunya, el territori actual de Catalunya tardaren més en... O sigui, durar més la guerra dura més allí. Més en la Això zona me de... refereix al contrari. Si Barcelona era borbònica i els altrosistes la van conquistar abans de 1714. Clar, sí, el mateix que passa a la ciutat de València. La ciutat de València en un principi estava dirigida pels borbònics. Va ser d'entrar el 16 de desembre de 1705 entra en la ciutat de València i passa de mans borbòniques a mans maulets. I després, quan entren de nou de la Real Almansa, tornar a mans felipistes. El mateix passa en Barcelona. Tanquem el procés. No,